el secretari general, en Joan Santanac, que a l'últim moment li ha sortit un compromís i no ha pogut venir a la presentació. Jo no tinc gran cosa més a explicar-vos, a part de donar-vos la benvinguda. La Marta, que ja coneixeu, us explicarà ara les qüestions rellevants perquè aquest any pugueu acollir-vos a les línies que hi ha de subvencions pel vostre àmbit. Molt bé, em veieu bé? Bé, benvinguts, benvingudes. Estic molt emocionada perquè és el primer cop que tinc una trobada amb vosaltres. Estem en un espai renovat, de major qualitat tecnològica, amb una pantalla enorme. No està malament. Bé, gràcies a la intèrpret que m'acompanyarà, perquè sé que no és fàcil interpretar una persona oïdora que s'expressa en llengua de signes. Distorsiona molt escoltar-se mentre un signa. Però bé, jo em faré la sorda. Bé, abans de res, m'agradaria explicar breument que fa poc, a l'agost, el nou govern va reestructurar una miqueta la Generalitat, canviant alguns departaments, i es va constituir el Departament de Política Lingüística. Abans, l'àmbit de la política lingüística s'englobava o es situava a l'organigrama de la Generalitat al Departament de Cultura, a la Conselleria de Cultura. Quan es va crear, era la Direcció General de Política Lingüística, la DGPL. Llavors, amb el temps, aquesta direcció va canviar a la Secretaria de Política Lingüística, que continuava també al Departament de Cultura. Recentment, a l'agost, es va constituir un nou departament, independent del Departament de Cultura, amb una conselleria pròpia, la Conselleria de Política Lingüística. Un departament propi i independent. Així, cultura i política lingüística fan camins separats, tot i que estan vinculats, evidentment, però són independents. D'aquesta manera, aquí estem al Departament de Cultura i política lingüística es situa al davant, aquí al costat del passatge Colón. Allà està el Departament de Política Lingüística. Així mateix, el Departament de Política Lingüística també té el seu propi organigrama i un nou organigrama que ara us presentaré. A ell ja el coneixeu, sabeu qui és, en Francesc Xavier Vila, que recentment, que bé, abans era el secretari de Política Lingüística. Era la persona que representava, era la màxima autoritat d'aquest departament, de la secretaria. Ara ell és conseller de Política Lingüística. Com he dit, la conselleria té els seus propis organismes i ell és el conseller. La conselleria treballa amb un equip de treball format per tres direccions. Tenim el Joan Santanac, alguns ja la coneixereu del Bill Movies o de la Bienal de Teatre per la inauguració i va ser. És el representant de Política Lingüística. Sota el conseller tenim en Joan Santanac, que és el secretari. És el secretari general de Política Lingüística. Aquests dos directors tenen també unes noves funcions, que són, per un costat, la Vanessa Bretxa i per l'altre, el Roger Serra, que es centren en la llengua catalana. Política lingüística de la llengua catalana. I es dediquen al foment, al coneixement i a l'ús de la llengua oral catalana.
Una nova figura és la del director general de política lingüística en els àmbits tecnològic i audiovisual. Tenim dues direccions noves. És a dir, que tots quatre són els responsables de la política, d'aquest departament de política lingüística, el conseller i les 3 direccions. Com a entitat, si voleu contactar amb el Departament de Política Lingüística, amb protocol, amb un organisme, amb la Generalitat, teniu aquí totes les vies de contacte. Com les vies de contacte institucional. Tenim la direcció general per temes, per qüestions internes, qüestions de política lingüística, que és el Departament de Política Lingüística general, o també teniu un departament més específic, que és aquest, que se centra en l'àmbit exclusiu de la llengua de signes catalana. Abans se la coneixia, també estava la llengua aranesa i la llengua de signes catalana, però ara aquesta divisió ha desaparegut i ara estan per separat. La llengua de signes catalana té un departament propi i té la subdirecció, està a la subdirecció d'aquest departament, la llengua de signes catalana. Vegeu. L'Antoni Ferret, que el tenim aquí, és el subdirector general de Política Lingüística. És el cap, és el meu cap, per dir-ho d'alguna manera. I després tenim l'Òscar Adrià Ibáñez Ferreter, que és el tècnic superior de planificació lingüística. Ell s'encarrega de la... Ell és expert en les subvencions. I per últim, dintre de l'àmbit de la llengua de signes catalana, hi treballem nosaltres, la Laura Carbó, que és l'administrativa, i jo, la Marta Bosch, com a tècnica dintre d'aquest departament. És a dir, soc una tècnica, no tinc cap càrrec específic, soc una tècnica dintre del Departament de Política Lingüística amb la llengua de signes catalana, d'acord? Però en funcions, deia abans que estava, la diapositiva d'abans deia que estava en funcions, Antoni Ferret. Aquí tenim el conseller. I el secretari és el secretari i el director de política lingüística, per dir-ho d'alguna manera. I aquí tenim... Posa en funcions, clar, val. T'havia entès malament, sí. Sí, estic en funcions, és a dir, al moment que l'anterior subdirectora va deixar el càrrec, aleshores la plaça s'ocupa en funcions durant un temps i posteriorment s'ocupa en propietat. És el sistema de funcionament normal de l'administració, perquè el càrrec de subdirector no és un càrrec polític, és un càrrec de l'escalafó funcionarial. Aleshores, dins de la funció pública es treballa d'aquesta manera, és a dir, quan hi ha un càrrec de responsabilitat, en un primer moment s'ocupa en funcions, en un procés selectiu, i després es fa un segon procés selectiu, que és el que suposa la consolidació de la plaça. Per això aquesta plaça està en funcions. És un mecanisme ordinari de funcionament de l'administració pública. Està clar, oi? Li fa por que després la persona que... Vale. Sí. Disculpeu, diu. La càmera està allà. No, aquesta. Ah, és aquesta, vale. Jo estava mirant allà. Bona tarda.
Mira, soc el president de Cereconsort i, clar, deia que vostè està ocupant el càrrec de forma provisional en funcions. A mi em preocupa una mica això perquè ja ens coneixem una mica entre tots, amb persones de política lingüística, i quan ja nomenin a la nova persona que ocuparà aquest càrrec, que no hi hagi algun canvi respecte a la llengua de signes catalana, del treball que s'hagi fet fins llavors. No sé si hi ha un compromís que mantindrà la persona que ocuparà aquest càrrec, dels compromisos que adoptem avui en dia, perquè a vegades quan hi ha noves persones hi ha canvis. No heu de patir per cap problema amb els compromisos que s'adoptin, perquè precisament perquè és un càrrec de caràcter funcionarial, totes aquelles decisions, tots aquells actes administratius, tot el que s'avanci en qualsevol àmbit és una decisió de l'administració i per tant queda consolidada. És molt diferent el cas dels càrrecs polítics. Els polítics naturalment representen la voluntat popular i ells, pot ser que un càrrec polític vegi un tema d'una manera determinada i un altre la vegi totalment diferent i canviï tot el funcionament d'una determinada política. Però el que són els mecanismes estrictament administratius estan molt reglats i la feina que tenim els funcionaris bàsicament és fer que aquests principis administratius funcionin. Per tant, si hi ha una decisió que comporta un acte administratiu, això queda consolidat i és així. Per tant, no cal que patiu per la meva provisionalitat, perquè aquest és un camí que passa absolutament en qualsevol càrrec públic. Primer s'ocupa de manera provisional i després, al cap d'un temps, quan la plaça queda alliberada perquè la persona que l'ocupava amb anterioritat consolida la seva plaça al lloc on es troba en el moment actual, és quan es torna a convocar de manera definitiva. Ara bé, si durant aquest procediment jo he intervingut en algun tipus de convocatòria de subvencions i s'ha decidit una cosa determinada, allò és un acte administratiu i està consolidat i té totes les garanties jurídiques i administratives. Per tant, no cal patir i moltes gràcies per la preocupació. Bé, ha quedat clar, no? Perfecte. Així que tenim el conseller, el secretari i el director. A partir d'ara serà així com treballem. Som funcionaris, que estarem de forma permanent o en funcions, provisional, i anirem veient això. Bé, nosaltres dues ja ens hem presentat. La Laura està aquí, la teniu, ja la coneixeu, no? Perquè heu mantingut correspondència electrònica amb ella. Bé, ara passem directament a, ja que hem explicat l'estructura del departament, passem al segon punt, que és les bases de la subvenció. Ja sabeu la normativa, les bases són la normativa de la subvenció. I té 3 apartats molt importants que s'han de supervisar i s'han d'observar. Les bases generals, és a dir, les bases per la subvenció de la llengua de signes catalana, però no només per la subvenció de la llengua de signes catalana, sinó també per cultura, per política lingüística, etc. Són bases de tipus general, on s'han de llegir i s'han de seguir. Després estan les bases específiques de les subvencions de la subvenció de la llengua de signes catalana, que l'any passat va experimentar unes bastants modificacions. S'ha fet modificacions, però la majoria del contingut és el mateix. Les modificacions de les quals parlem són aquestes. Són les mateixes que les del 2024, però hi ha hagut unes petites modificacions que són aquestes i que són recents. També és important que tingueu en compte el codi de la subvenció, que abans... Abans era CLT i Cultura i ara és PDG, Política Lingüística. Això tingueu en compte que és diferent. Això és del Departament de Cultura i la novetat és això, l'acrònim de la PLG, que és de Política Lingüística. O sigui que a partir d'ara busqueu això, la PLG, d'acord? Que són les de Política Lingüística.
Això està publicat al Diari Oficial de la Generalitat. Allà ho teniu tot. Per buscar-ho, us ho facilitaré. Heu d'entrar a la web de la Llengua de Signes Catalana, que ja la coneixeu, i teniu un dels vídeos que és el de les subvencions de la Llengua de Signes Catalana. I això us portarà a aquesta plana web. Aquí explica el que he dit abans de les bases generals, les bases específiques del departament i després, per últim, les modificacions de les bases específiques. Aquí teniu tota la informació. Ara teniu aquest botó habilitat que de moment està tancat, no està habilitat encara. En el moment que s'obri la convocatòria, quan es faci l'obertura, aquest botó funcionarà. Ja podreu accedir-hi per fer el tràmit. Ara de moment està tancat. Heu d'esperar, com l'any passat, el 2024. Un cop ja tinguem les bases del 2025, ja hi podreu entrar. La resolució. I ara, en quant a les modificacions, tingueu en compte que el més important és la modificació de la quantia, dels criteris de valoració, és a dir, dels punts, i de les altres o noves obligacions. Mireu perquè és molt senzill. A les carpetes vermelles que teniu, ho teniu indicat, d'acord? En verd. És a dir, aneu en compte perquè ja estan les modificacions. En verd és la modificació. I adjuntat hi ha un altre. Verd és l'avís que s'ha modificat. I en els adjunts teniu en vermell el nou text. És a dir, tot el text sencer el teniu així repartit. Mireu el verd, us derivarà directament a l'adjunt. Però per intentar facilitar-ho tot i posar-ho més còmode per vosaltres, hem fet una transcripció del text a un vídeo en llengua de signes catalana. En el vídeo està tot el contingut explicat amb les modificacions ja efectuades. És una manera còmoda de veure el que serà la subvenció del 2025. Si no ho compareu amb els vídeos de YouTube de l'any passat, sinó directament us heu de referir a aquest vídeo, on estan explicades totes les bases i les modificacions d'aquest any. Cliqueu al vídeo i tindreu aquí tot. Aneu seguint vídeo per vídeo i accedireu al contingut signat. Està tot. Aquí teniu un exemple de la transcripció.
Bé, el que està explicant el punt 1 és sobre els objectius de la subvenció, l'objecte de la subvenció. Ja sabeu que les associacions de persones sordes us dediqueu al foment de la llengua de signes catalana, a les activitats, als materials, tot això ho sabem clarament. A les subvencions es poden presentar entitats, però també han de complir uns requisits. Un punt important a mencionar és que aquí ens adrecem a la llengua de signes catalana. És a dir, no pot participar un projecte que estigui destinat a una altra llengua de signes, sinó que ha de ser la catalana. Per exemple, a la Bienal. A la Bienal s'organitza una trobada amb diferents companyies de teatre que venen de diferents punts del país o d'altres països, i sí, la Bienal es considera un projecte que sí que és subvencionable, però a l'hora de facturar la part de la llengua de signes espanyola, no. La subvenció té a veure amb la llengua de signes catalana. Llavors, si demanem un pressupost i mirem el tema de la llengua de signes catalana, això sí que seria subvencionable, però la part de la llengua de signes espanyola hauríeu de mirar amb una subvenció de cultura o d'un altre departament. L'organització de la Bienal pot tenir subvencionada la part de la llengua de signes catalana i l'altra part la pot subvencionar cultura, per exemple, perquè és un esdeveniment cultural. Llavors s'ha de separar bé el que es pot subvencionar i el que no, les partides. I tampoc sabeu que no podeu rebre dues subvencions d'un mateix departament, això també ho sabeu. Penseu que només subvencionem projectes de la llengua de signes catalana. Recordeu-vos, catalana. Estem amb les subvencions de la LSC. Pel que fa a intèrprets, per fer accessibles actes o subtitulació, tot això no és subvencionable. Tot el que és accessibilitat. No forma part de la subvenció de la llengua de signes catalana, perquè aquí el que fomentem és el foment de la llengua, les activitats, però l'accessibilitat no té res a veure amb el que subvenciona aquest projecte. Llavors, l'organització de cursos de llengua de signes tampoc es considera una activitat subvencionable. Cursos específics, diguem, d'un vocabulari, un glossari, una activitat on hi ha un curs per famílies, on hi ha persones oïdores i sordes, sí. Però un curs on només s'ensenya la llengua de signes catalana aniria a part. Un curs específic, per exemple, no sé, m'ho invento, d'art, o de ciències, o d'oci. Tot això, que sigui amb llengua de signes catalana, sí que podria ser subvencionable. Seria una activitat que podria accedir a aquesta subvenció. Però un curs directament de llengua de signes ordinari, no. O guardem les intervencions fins al final, si us sembla bé. Sí? Però no t'oblidis, apunta tu. Recorda't que és per objectius, això. Pel que respecta a que una persona pugui actuar, o una entitat, pugui actuar com a sol·licitant, màxim pot presentar 3 projectes. Això és important tenir-ho en compte. Hi ha aquesta limitació de 3 projectes, d'acord? Però compte, un projecte correspon a una sol·licitud. Només es pot enviar un cop. A vegades passa que s'obre una web que es dona d'alta,
s'interromp el procés, pel que sigui, apaguem l'ordinador, creem un altre cop un nou projecte, llavors això ja no es pot fer. Només es pot fer un cop, un projecte un cop. Heu de fer un projecte o una sol·licitud. És un projecte d'un cop, no es pot fer dues vegades. També és important tenir en compte que una entitat pot presentar 2 o 3 projectes, però compta amb el nom dels projectes, que estiguin ben enllaçats i ben presentats. Aquí teniu aquesta exclamació. Per què? Perquè hi ha una llei general de subvencions espanyola, estatal, amb la normativa específica, que estipula que un sol·licitant pot rebre una subvenció, si compleix els requisits, fins a 3 projectes. Però després, si hi ha un altre que demana una subvenció i em contracten a mi i em paguen a mi, que he fet aquesta sol·licitud de subvenció, això està prohibit. D'acord? És a dir, jo com a entitat penso en un projecte, faig la sol·licitud i em subvencionen. Un altre de la mateixa entitat fa una subvenció i em contracten a mi. Doncs aquests 2 projectes no es poden fer, seria incompatible. Això és incompatible amb aquesta llei. Aneu en compte. Penseu bé el que us interessa més, de quina forma ho voleu fer, com demanar-ho, si directament ho demaneu com a entitat, ho demana una persona de l'entitat, això és el vostre arbitri. Després també, important, una altra qüestió. Vosaltres demaneu una subvenció, us la concedeixen i la comenceu a executar. Comenceu a executar el vostre projecte. Quan s'acaba, hi ha un termini que serà el 31 de juny, 31 de desembre. 31 de desembre. Més enllà del 31 de desembre ja no comptarà. Hi ha un termini, que és aquest, el de l'any natural. Això també és important tenir-ho en compte. Sí, torno a repetir, que a vegades, ara estem en febrer, comencem a fer el procés, al març s'obre la convocatòria, s'envien totes les sol·licituds, projectes, i finalment es tanca la convocatòria. I al maig hi ha una comissió que valora els projectes, les sol·licituds, fan el barem i després publiquen el resultat dels projectes aprovats. I al maig una entitat decideix acceptar o no, fer algunes reformulacions. Ja arribem al juny, i al juny és quan es comença a executar aquest projecte. Anem una miqueta més ja endarrerits de temps, perquè això s'ha allargat fins al juny. Són 6 mesos que ja han passat. Del juny no tenim un any d'execució del projecte, no comptaria de juny a juny següent, sinó que s'ha d'acabar al desembre d'aquest mateix any. De juny a desembre. Al desembre ha de quedar tancat aquest projecte. No es pot endarrerir més enllà del 31 de desembre. Llavors, això és important tenir-ho en compte, perquè un cop tingueu la subvenció no us penseu que teniu un any per executar-ho, el projecte, sinó que el projecte s'haurà d'executar dintre de l'any natural. A 31 de desembre haurà d'acabar, haurà de quedar executat. Imagineu-vos que demano un projecte, una subvenció per crear un material, 10 vídeos de YouTube, és aquest material, i al final arribem a novembre i em falten 5 i vaig una mica malament de temps. I penso, bé, els últims vídeos els faré al gener. Doncs aquells vídeos no serien subvencionables. O la subvenció no seria 100% liquidada, d'acord? Tindria un descompte. Guardem les intervencions, si podem, i les fem al final. Te l'apunta, sisplau, gràcies. Bé, un altre tema important. L'activitat s'ha de portar a terme en territori català, a Catalunya. Sí? Això queda clar? També les subvencions són incompatibles amb altres subvencions. Depèn, heu de buscar la manera que siguin compatibles si demaneu subvencions per d'altres projectes. Una vegada concedida la subvenció, heu de mirar que la resta de la quantitat de la subvenció que necessiteu
no sigui del mateix departament o de la mateixa oficina. Teniu l'Ajuntament, teniu la Diputació i podeu compatibilitzar diferents subvencions per tenir més quantia per portar a terme el vostre projecte. Però aneu en compte amb això que forma part dels requisits, que han de ser compatibles altres subvencions amb les que us concedeixin des d'aquí. Perquè són projectes que es poden cofinançar amb altres subvencions. S'ha tallat, em sembla, el vídeo. Ara m'esperava... Pensava que era... Ah, mira. Ara sí. Bé, perdoneu que he desconnectat un moment, he tornat a connectar i m'he perdut un tros de la informació. Bé, ara sí, el que diu és correcte, és tot el que dèiem d'abans. Bé, ara que ja sabeu o coneixeu això dels percentatges, és important que sapigueu que es subvenciona el 80% del cost del projecte. El 20% pot venir de fons propis o d'una altra subvenció. Per nosaltres el que financem com a màxim és el 80% del cost total. La resta és una part que heu d'assumir vosaltres. Aquest any, de novetats, tenim que es subvenciona fins a 50.000 euros el projecte. Com sabeu, l'any passat les subvencions teníem un pressupost de 125.000 euros. Aquest any tenim un pressupost nou, que s'han ajornat els pressupostos, l'aprovació dels pressupostos. Per tant, comptem amb el mateix que l'any passat. Si s'aprovessin els pressupostos de la Generalitat, comptaríem amb més líquid. Esperem que això succeeixi, però de moment comptem amb el mateix pressupost que l'any passat, que són els 125.000 euros. Per exemple, l'any passat es va donar l'avinentesa que una entitat gran ens va demanar un projecte molt potent. I el seu pressupost era de 140.000 euros. Ens vam quedar de pedra. Vam tenir la sort, no sé si la sort o la mala sort, de que no es va aprovar aquest projecte. Si s'hagués aprovat, treia una molt bona nota i s'hagués quedat amb tot el pressupost que hi havia destinat per tots els projectes. Anem amb compte amb això, perquè l'objectiu és que aquest pressupost quedi repartit entre diferents projectes, que hi hagin activitats diverses, de materials, d'activitats, etc. Si tot el pressupost se l'endú un sol projecte, perjudica la resta. Aneu en compte amb aquesta petita modificació, que ara tenim 50.000 euros per projecte, d'acord? Per això s'ha estipulat d'aquesta manera. També tenir en compte els criteris, perquè si jo demano 1.000 euros i després, quan es fa el barem de la puntuació i de més, el pressupost del projecte, heu de saber quin és aquest pressupost del projecte, perquè hi ha un barem de punts i heu de saber si us concedeixen, per exemple, no sé, 752 euros. Heu de saber aquesta quantitat d'on ve i calcular-ho. Si el meu projecte té un cost total determinat, no sé, posem que tinc un projecte molt interessant, amb un pressupost fort, de 50.000 euros, però la subvenció
Si em falten uns diners per arribar al cost total del projecte, heu de tenir en compte això. També és el que he dit abans, podeu demanar altres ajuts. D'aquesta manera és fàcil arribar al cost total del projecte. I important també són els punts obtinguts del criteri de valoració. Els diners seran menys si els punts obtinguts són inferiors i seran més si els punts obtinguts són superiors. També, com a novetat, es té en compte l'import sol·licitat. Si demaneu 1.000 euros o demaneu 100.000, hi ha una gran diferència entre una quantitat i l'altra. Intentarem beneficiar sempre la quantitat més petita, la de 1.000 euros. Com he dit abans, tot això té a veure amb l'import global del projecte. Llavors és important que el projecte estigui ben quantificat i sapigueu quina és aquesta quantitat.
Bé, breument ho teniu aquí resumit, el que ha explicat. D'acord? La Carlota. Llavors, aquest any tenim aquesta modificació que s'ha modificat respecte a l'any passat. Tenim els 4 punts, els 3 i els 3 que hi havia l'any passat. Doncs aquest any la novetat és que és de 3,5 punts, s'ha rebaixat un mig punt, aquest punt, d'acord? S'han rebaixat una mica, aquests 4 punts. Després, aquesta rebaixa s'ha traspassat a altres punts, com és aquí que tenim més puntuació, perquè hi hagi més participació de persones sordes signants en els projectes, és a dir, que s'encarreguin dels projectes, que els demanin, que els executin, que hi hagi una entitat sorda al darrere. Tot això augmenta la puntuació final. D'acord? I també això. És a dir, és important perquè hi ha el costum d'elaborar els projectes, de redactar-los, i la puntuació ha d'estar adequada a l'elaboració d'aquests projectes. I clar, això pot pujar molt a la puntuació, perquè s'han de seguir els requisits. A l'hora de publicar a la xarxa social el contingut d'un projecte, de fer-ne la difusió del projecte, es poden fer vídeos per Instagram, un cop al mes, o fer alguns textos. Tot això es valora i es té en compte en un punt. Però a l'hora de la veritat a vegades trobem que no es fa. Tot això estava contemplat en el projecte i després els participants se n'obliden o ho deixen per l'últim moment. És a dir, que la subvenció podria quedar marmada en quantitat o es podria exigir després això, a posteriori. Aneu en compte. Llavors, el més important és que l'entitat, la Secretaria de Política Lingüística, forma part, com hem dit, que abans formava part de Cultura, ja estava com no tan visible, i ara Política Lingüística és un departament nou i té tota la visibilitat i té la responsabilitat de vigilar tot el que es fa. Abans, com quedàvem una miqueta més desdibuixats, però ara no. Ara tenim l'obligació de mirar amb lupa tot el que es fa i tot el que es dona. I ja l'últim vídeo. Bé, sobre el lliurament dels materials, ja siguin enllaços, s'han d'aprovar. El projecte, quan estigui fet, ha de comptar amb un enllaç i l'heu d'enviar perquè l'hem de supervisar que estigui fet pel tema de la memòria i de més. És important també tenir en compte que el termini és el 31 de desembre, i que això m'ho envieu amb aquest termini. Si el material no és una publicació o s'ha de produir, podeu enviar-me un enllaç provisional i publicar-ho el mes següent, del 31 de desembre. Però ha d'estar ja executat, o sigui, ha d'estar ja elaborat abans del 31 de desembre i m'heu d'enviar una còpia, un comprovant. Un altre tema és el tema dels criteris lingüístics, de la qualitat lingüística. L'objectiu dels projectes
és fer un material, un vídeo de la història o de l'art, per exemple, dintre la comunitat sorda i ser signat, no? En llengua de signes. És a dir, en llengua de signes catalana. Si voleu posar una opció amb signes internacionals, ho podeu fer, però la preferència serà sempre la llengua de signes catalana. A la força ens estem adreçant a productes de llengua de signes catalana. També compte que no se us coli la llengua de signes espanyola o el sistema de signes internacional en els vostres productes, d'acord? Pot ser que de forma natural us surti, però en un vídeo, amb una filmació formal, amb un material publicat, ha d'estar molt vigilat això, que no hi hagin signes en una altra llengua de signes, l'espanyola o l'internacional, sinó que tot allò que signeu amb una càmera sigui exclusivament llengua de signes catalana. Si esteu en una trobada així general i de gran públic, no es té tant en compte el criteri lingüístic. Però quan és un material elaborat amb un fi específic, heu de vigilar molt bé que sigui amb llengua de signes exclusivament catalana. Així mateix, és un material que subvenciona la Generalitat, llavors ja tenim vídeos en llengua de signes catalana, al canal YouTube, llavors ha de tenir un mínim de subtitulació per a les persones oïdores perquè puguin accedir també a aquest material, perquè es publica a la Generalitat. Llavors, la subtitulació pot estar en diversos idiomes, no hi ha cap límit, però mínimament i obligatòriament un dels idiomes disponibles ha de ser el català, que pot també estar en castellà, en anglès o qualsevol altra llengua. Això és el vostre lliure arbitri. Però, mínimament, la primera opció ha de ser el català. Després podeu afegir tots els idiomes, totes les llengües que vulgueu. No és obligatori només estar en una llengua, d'acord? Però una ha de ser el català. No hi ha un límit de llengües disponibles amb la subtitulació. Per què? Perquè estem, un altre cop, en el Departament de Política Lingüística de la llengua catalana i de la llengua de signes catalana. D'acord? No estem per una altra llengua. D'acord? Nosaltres treballem per aquestes llengües de territori català. També, a vegades hi ha costums, les persones grans, que van a ser escolaritzades en llengua castellana, els van ensenyar a parlar en castellà, en obres de teatre, en moments de comunicació així espontània, on les persones poden dir alguna cosa en castellà, no passa res. Jo només parlo de material ja específic, com un diccionari, que es signi. Podeu, per exemple, si us surt el patró vocal en castellà, podeu no vocalitzar. No dir instituto, no. És millor no vocalitzar que dir instituto amb la boca, o fer-ho en català, institut. I si no us surt vocalitzar en català, no cal vocalitzar. Directament feu el signe. Perquè molt sovint hi ha aquest costum que perquè les persones oïdores m'entenguin, vocalitzo en castellà i em recolzo amb la vocalització, perquè pensem en un material que és per les persones oïdores i no és per les persones oïdores. Fem aquesta cosa de vocalitzar exageradament i no cal potser fer-ho, sinó a l'hora de comunicar-vos de forma natural i espontània, sou lliures de vocalitzar el que vulgueu, però per un material que té una finalitat específica i ja està enregistrat, sisplau, aneu molt en compte amb això. Si heu de vocalitzar, doncs vocalitzeu, però vocalitzeu en català. Diu institut. Però no castellà. No volem vocalitzacions en castellà. Amb això serem molt exigents, d'acord? Per al criteri de qualitat lingüística. És un departament, ja ho he dit, que és de la conselleria, de la nova conselleria, i la Generalitat a vegades l'ha dit, ha vist algun material en llengua de signes catalana i ens pregunten, això què és? Espanyola o catalana? Perquè ha vocalitzat en castellà i nosaltres els hem d'explicar, no, és que aquí es parla la llengua de signes catalana, però algunes persones sordes, per l'escolarització que van tenir, només parlen en castellà, amb la llengua oral. Llavors nosaltres volem això, que aquest material sigui en català, o si no, podeu vocalitzar en català, perquè a vegades és una mica difícil per a algunes persones, no vocalitzeu. Després, per teatre, per trobades generals, podeu vocalitzar el que voleu, però quan és un material enregistrat, un glossari, un vocabulari, qualsevol cosa, aneu en compte, sisplau, amb aquest criteri. D'acord?
Bé, i ara passem una mica, ara que hem explicat les bases i les modificacions de les bases generals, anem a parlar una mica de quan s'obrirà la convocatòria. Provisionalment, no oficialment, és gairebé oficial, hi ha un 99% de probabilitats, l'obertura es farà el 12 de març de 2025, d'acord? És quan podreu ja començar a enviar els vostres projectes i sol·licituds. Fins al 10 d'abril, d'acord? Però mireu l'hora. I l'hora, us preguntareu, per què heu posat les 2 de la tarda? Per què? És estrany, no? Perquè elles dues són les persones responsables de l'OSIC, les que s'encarreguen d'aquesta subvenció i les que treballen. I a les 12, no poden treballar fins a les 12 de la nit, llavors hem de posar aquest límit, perquè si hi ha un error o alguna cosa, elles ja no estaran disponibles. Llavors, per això posem aquest termini de les 2 de la tarda, per si teniu alguna consulta. Si us passeu d'un minut, d'uns minuts, tindreu problemes. Llavors, és millor que ho feu abans d'aquesta hora límit per poder contactar amb elles si teniu algun problema amb el procés, d'acord? Amb un horari de matí. Abans havia per costum posar de termini les 12 de la nit, però després de moltes incidències i de molts problemes que s'havien de resoldre, fa un any o 2 anys es va decidir de canviar el límit i posar un horari laborable, que és el de les 2 de la tarda, perquè teniu unes persones que us podran assistir i us podran orientar i guiar durant el procés de presentació dels projectes. Una d'elles és la Sara i l'altra és la Laura. Elles dues, l'any passat estava la Laura, i aquest any tindrà l'acompanyament, l'ajuda de la Sara. Per qualsevol dubte, pel procés, per la documentació, per les bases, la normativa, podeu fer-ho a través del correu electrònic amb elles i us atendran encantades. Si necessiteu quelcom específic i necessiteu expressar-vos en llengua de signes o amb un intèrpret, també ho podeu fer, jo estaré també amb elles. O per telèfon, si disposeu d'un intèrpret a la vostra entitat, em podeu trucar a través d'un intèrpret o també teniu el correu electrònic. Això us ho enviaré. També, a vegades succeeix que hi ha un dubte, una qüestió, que no té a veure amb la subvenció, sinó amb una altra cosa relacionada amb la llengua de signes catalana. Perquè ha passat alguna cosa, jo què sé, amb un programa de televisió. I si teniu qualsevol dubte i voleu contactar amb nosaltres, el contacte general és aquest, i dintre està el Departament de la Llengua de Signes Catalana. Cliqueu aquí, en el de la Llengua de Signes Catalana, i això us portarà en aquest formulari de contacte. I aquí escriveu el missatge del que ha passat, si em voleu comentar alguna cosa. Llavors nosaltres ho rebem i la persona responsable de canalitzar aquests missatges els derivaran directament a nosaltres. Hi ha una persona que deriva aquests missatges, ja sigui a mi o a la persona adequada. Qualsevol dubte ho podeu fer directament a través d'un formulari de contacte general. Perquè així també és important que quedi constància per les nostres estadístiques, per saber quantes persones hi ha interessades darrere de la llengua de signes, per exemple. Així mateix, i naturalment, qualsevol dubte de la llengua de signes catalana el podeu resoldre directament amb la Laura o directament amb mi també. Ja sabeu, dels projectes o de qualsevol dubte que tingueu, podeu contactar amb nosaltres. Però per temes de documentació i de més, podeu contactar directament amb l'OSIC.
I ara passem al PPT. La setmana que ve estarà això publicat. Tindreu aquí la resolució amb el contingut gravat, enregistrat aquí. D'acord? Us arribarà tot això. I fins aquí la meva intervenció i ara si hi havia preguntes. Vols seure? Sí. De moment no. Hola, bona tarda. Bé, m'encanta aquesta integració. Bé, tinc algunes confusions respecte al que s'ha dit sobre els requisits de la correcció lingüística de la llengua de signes catalana. Jo amb la Marta em conec, ens coneixem, però en una obra de teatre, en una actuació, ha d'haver-hi un assessor de la llengua de signes catalana que corregeixi les expressions perquè després es presenti davant d'un públic. Llavors, a l'hora de demanar això en un projecte de la llengua de signes catalana, el treball de correcció d'aquesta obra de teatre seria subvencionable o no? El treball de l'assessor dintre d'una obra de teatre. Gràcies, això seria una pregunta. L'altra és, abans es feia molt de cinema a Acció Catòlica i clar, moltes persones no s'assabentaven del que es deien. I llavors comptàvem amb la figura d'un expert, antigament, que es dedicava a adaptar el que es deia en llengua de signes. Una llengua de signes que era una miqueta antiga i era una llengua que no era catalana pròpiament, era una llengua de signes així més espanyola. Parlo de l'any 97. Aquí a Barcelona havíem tingut això, cinema, actuacions signats en llengua de signes catalana i ens deien que això no era vàlid. Llavors teníem un professional, no un professional, una persona que tenia certa experiència, que s'encarregava, un expert, que s'encarregava de subtitular aquelles parts, no el que deia la persona, sinó que es subtitulava. Llavors això no sé si és subvencionable o no. A veure, sobre la figura de l'assessor en llengua de signes catalana sí que és subvencionable, això queda molt clar, clar que sí. És un treball professional, el que fa també el de la subtitulació també. Podeu demanar subvenció per això, perquè hi hagi subtitulació d'un producte determinat. Llavors, un assessor respon perfectament al valor del projecte perquè simplement està pensat per millorar la qualitat de la llengua de signes catalana. Bé, també pot ser, sí que és veritat que és una subvenció per promoure la llengua de signes catalana, però també per fer-ne difusió de gravacions pròpies que hem fet les persones sordes, tot i que són produccions sense veu i sense so, són coses interessants potser tenir en compte. Després, pel que fa al tema de la facturació, la justificació, no sé on deia que al març s'ha de presentar el projecte i després tenim fins a abril, tenim aquest primer termini de març a abril, una vegada presentat el projecte, pot ser que ens diguin que s'ha aprovat al juliol, llavors hagin de córrer. Llavors, que tenim subvencionat com a màxim el 80% de la quantitat del cost del nostre projecte. Si és menys quantitat, doncs potser aniríem una miqueta més apurats. Llavors, la pregunta és, nosaltres podem finançar-nos el projecte de la nostra butxaca i després presentar aquestes factures si ens aproven el projecte?
Sí, fer les factures, jo què sé, clar, poden tenir data de febrer, m'entens? Vull dir, nosaltres pel nostre compte, pagar les despeses que tenim, per exemple, el mes de febrer, o les factures han d'estar justificades o a data de partir de quan s'aprova el projecte, és a dir, a partir d'abril. Primer de tot, pel que fa al tema de la subvenció de la cultura sorda, la llengua de signes catalana forma part de la cultura sorda. Llavors, no és 100% subvencionable els productes de cultura sorda. Hi ha altres subvencions pel que fa a la cultura sorda. Això tenint en compte. Cultura general. És que abans no m'he donat compte, però aquí teniu la web, a dintre de la web teniu aquest vídeo, més a baix, si feu scroll, teniu un altre enllaç a les subvencions, a altres subvencions. Entreu a la web i mireu a baix. Primer mireu aquest apartat, que és el que respecta a la llengua de signes catalana, i més a baix parla de cultura en general, d'acord? I allà també teniu unes subvencions. I podeu tenir cabuda per la comunitat sorda, projectes o activitats propis de la comunitat sorda. I el tema de la facturació millor ho explicarà el meu company. Molt bé. La pregunta que fa, o sigui, la resposta ràpida és que tant les actuacions com les factures, com la publicació de les actuacions, si n'hi ha, i la difusió, s'han de fer durant el 2025, del 1 de gener fins al 31 de desembre. És a dir, que poden ser actuacions que ja hagueu començat a fer, que ja hàgiu començat a fer. El dubte té molta lògica en el sentit que això és una línia de subvencions. Les línies de subvencions en altres línies és molt habitual que les entitats comencin a treballar, potser tinguin una solvència econòmica important i comencin a treballar i després cobrin la subvenció a mig any i s'arrisquin a que potser no els hi donin. És veritat que en aquesta línia de subvencions hi ha entitats molt petites que demanen el 80% i depenen molt de si és que sí o és que no o de quina quantitat. Aleshores, entenem, per això dèiem que entenem que si algú s'espera a començar a saber si té els diners, aleshores haurà de córrer una mica més, però no és obligatori esperar-se. De fet, el més normal és que es treballi durant tot l'any. Fantàstic. Una altra qüestió, diu. Una última, ja sé que sóc una mica pesat. La Marta comentava en un moment donat que les subvencions de la llengua de signes catalana té l'àmbit de Catalunya, que no valen altres llengües o altres territoris. Però aquí tinc el dubte jo. Si parlem d'una pel·lícula, d'una obra de teatre, i les publiquem i les estrenem o les publiquem a tot Espanya o a fora, a altres països, però el producte realment està fet en llengua de signes catalana, i els subtítols estan en català o els canviem a l'anglès. És a dir, si volem fer-ne difusió no només a Catalunya sinó a tot el món, això seria subvencionable, aquest projecte concret? Això m'ha quedat aquest dubte, perquè clar, es parlava només de l'àmbit de Catalunya, però ara no recordo ben bé com ha quedat això. Si volem fer un projecte que es pugui difondre a diferents parts a fora de Catalunya, que tingui un seguiment i no sé, que hi hagi una gira, o només ha de ser a Catalunya. Aviam, Marta, sisplau. Marta. No cal a mi, però una mica així. No.
Les gravacions, si les voleu publicar arreu del món, hi ha subtítols en català i altres idiomes, com he dit abans, en castellà i anglès, això sí que és subvencionable. Això serveix. I si són publicacions, llibres amb llengua de signes catalana, i després ho traduïm a l'anglès, perquè sí, però l'únic és que el text ha d'haver un text en català i després un altre text en anglès, per exemple, i això ho subvencionaríeu. Encara que hi hagi un idioma en anglès perquè ho volem publicar fora de Catalunya. Aquesta era la meva pregunta. Sí, com a la subtitulació, si jo em gravo, faig una obra de teatre o alguna actuació i ho faig amb subtítol en català, en castellà i en francès o en altre idioma, també ho subvencionaran, això. Vull dir, el que és important és que hi hagi projecció de la llengua de signes catalana, que tingui visibilitat, clar. I l'altra pregunta, no sé si tenies un altre dubte, sobre això de que si volem portar una obra de teatre a diferents punts, fent una gira, dius, sí, clar, tu mira't això, que tingueu clar el programa de la gira, però principalment que hi hagi un programa aquí a Catalunya, que hi hagi una representació a Catalunya. I després, primer presenteu així, després ho podeu portar fora, clar. Bé, jo faré unes preguntes molt senzilles. Primer de tot, la subvenció ha de ser a una entitat, no és a títol privat, a nom d'una persona, com pot ser jo, per exemple, ha d'haver-hi una entitat al darrere. És a dir, que com a persona puc presentar un projecte. Després, la subvenció ha de tenir una redacció, però si jo la vull signar i vull explicar els objectius del meu projecte amb un vídeo signat, això m'ho accepteu o ha d'estar redactada? Clar, estem parlant de la llengua de signes, no? Subvenciona la llengua de signes catalana. Llavors, ho he de redactar en llengua oral, això, en llengua escrita? Aviam, sí, és obligatori tenir un text escrit en català, segons la llei. Per què? Com saps, segons la llei sí. I a Catalunya, com saps, la llengua oficial primera, ja saps quina és, la catalana. Després tenim el castellà, després l'aranès i la llengua de signes catalana, que no és oficial. Jo crec que és una pregunta molt interessant la que em fas, Delfina, perquè realment tenim un departament de política lingüística que ha de pensar en això i ha de veure com resoldre aquesta qüestió que has comentat. Clar, perquè aquí es parla això, es dona importància a la llengua de signes catalana. Llavors, per què hem de reproduir-la en un text? És com que perd qualitat la llengua, crec jo almenys. Però bé, una altra qüestió i tercera qüestió. Espera, jo t'he entès malament. Espera, pots tornar a repetir? Sí, a la sol·licitud del projecte, en comptes de fer-lo redactat en un text, fer-ho directament amb un vídeo signat, on s'expliquin els objectius i de més. Pots fer-ho amb les dues maneres, que hi hagi un text i un vídeo signat. Però com tu saps, jo depenc d'una persona oïdora per redactar aquest projecte. Jo en català no m'expresso tan bé com en llengua de signes catalana. Llavors depenc d'algú, no puc redactar-ho jo, no puc redactar el contingut del projecte perquè no el redactaré igual. Per mi el més important és fer la petició d'aquest projecte directament en llengua de signes, que és la meva llengua. Clar, però jo necessito un text. Llavors, pots fer un text i fer el suport amb la llengua de signes. Bé, jo ja ho faré, tinc un equip amb mi, i a l'hora de fer la sol·licitud tenim aquestes dificultats. Clar, és que és difícil. Jo entenc que redactar un projecte així és difícil per una persona sorda. Bé, l'altra qüestió és el tema de la vocalització que parlàvem abans, dels patrons orals. Complicat. Perquè aquí hi ha vídeos o projectes on la gent vocalitza en castellà. Nosaltres podem fer un esforç màxim, intentar vocalitzar en català, però potser se'ns escapa alguna vocalització en castellà. Jo sé que és lleig per la llengua de signes catalana vocalitzar en castellà, però se'ns escapa alguna vegada. Llavors, per mi no és tan important el que vocalitzo, sinó el que jo signo. Jo tota la vida, la meva família, hem vocalitzat en castellà. Sí que podem fer l'esforç, però és possible que ens escapi alguna paraula en castellà quan vocalitzem. I si això ens redueix el cost de la subvenció, seria una llàstima. Bé, realment,
No passa res perquè se t'escapi alguna paraula. A mi també amb una obra de teatre pot passar, amb un fet comunicatiu normal, tenim la llibertat d'expressar-nos com vulguem, no hi ha cap aquesta obligació. Jo parlo d'un material ja editat, un material didàctic, heu d'anar en compte que això no passi. I una altra pregunta, una última pregunta, és sobre les gravacions. Si volem gravar en un altre país, en un altre indret, on es parlen altres llengües i ens interessa molt aquest material per poder traduir-lo a la llengua de signes catalana, això seria subvencionable? Teòricament, les traduccions, si tenen com a objectiu que siguin accessibles, no. Però si traduïu o transcriviu un vídeo per un contingut cultural a YouTube o de poesia o de qualsevol tipus d'així, sí que seria subvencionable. I una última pregunta. La subvenció és per produccions en llengua de signes catalana. Això m'ha quedat superclar. Però si volem aprofitar perquè això tingui aplicació a l'àmbit educatiu o que es faci difusió entre les persones sordes, és a dir, que sigui un material interessant, pot tenir aplicació en altres àmbits, aquest material? Sí, després a casa nosaltres mirarem, a veure, heu de mirar què és el que us dona la puntuació màxima i tots els àmbits que hi ha. Pot ser que això us resti punts o pot ser que això us augmenti els punts. Llavors heu de mirar bé per què és aquest material. Escolta'm una cosa, sobre aquesta petició de poder presentar la sol·licitud en llengua de signes catalana que feies, això és una cosa que ara les bases aquest any ja estan en marxa i aquesta convocatòria ja està així, però sí que el que farem, clar, aquí s'ha d'estudiar des de diverses dimensions. Hi ha una dimensió, diguéssim, més jurídica, que hem de mirar, i també hi ha una dimensió més tècnica, perquè, clar, tots aquests mecanismes que hi ha aquí estan fets per assegurar que tot el que arriba ho fa la persona que diu que és, etc. És a dir, hi ha un seguit d'elements de control i que són importants de seguretat. Per tant, hem de resoldre aquestes dues barreres en aquest moment, però sí que és veritat que en prenem nota i ho estudiem de cara a una futura convocatòria a veure si aquest camí és viable. Però és el que et dic, hi ha diverses coses a mirar, no és allò de dir sí, tant de bo fos així, però no necessàriament, per tant ens ho mirarem. Una pregunta, sobre un programa de televisió, una web, per exemple. Nosaltres tenim les cròniques, la coneixeu, no? És una web, una plana web, on sempre posem fotografies, una mica de text, amb notícies. Llavors, podríem afegir un vídeo en llengua de signes catalana. Llavors, això es pot enllaçar al YouTube, però el YouTube ha de tenir subtítols en català, imagino, no? I també ha de tenir veu en off en català o no cal? Si, per exemple, fem un vídeo per YouTube amb subtítols en català i un altre en castellà perquè ho vegi tothom, perquè nosaltres treballem amb 3 idiomes, amb 3 llengües, el català, el castellà i l'anglès. Llavors podríem posar les 3 opcions, no? I que siguin modificables els subtítols per tenir les 3 llengües. D'acord. Sí, tot correcte. Simplement és que hi hagi el text a les cròniques adaptat a la llengua de signes catalana i després al YouTube, publicat, i si teniu el text en català, podeu tenir també l'opció, crec que des de YouTube es pot fer. Teniu l'opció del castellà, el català, sí, correcte. L'únic que la llengua de signes, el vídeo de la notícia de les cròniques ha de ser en llengua de signes catalana. I ho puc fer jo directament? O perquè he de tenir algú que em corregeixi? Perquè, clar, potser cometo algun error i necessitaré algú que em corregeixi. Bé,
Quan feu alguna cosa filmada sí que heu de mirar una miqueta com està el vídeo, però bé, segur que estarà molt ben fet. Gràcies. Clar, aquí deien que la figura de l'assessor també és subvencionable. M'ha quedat tot molt clar. L'únic que volia demanar és una mica, a veure si podies aprofundir una mica més amb algunes qüestions, perquè em queden dubtes de si poden ser materials, si els cursos de llengua de signes ja heu dit que no, si són productes que tenen, dels quals es pot fer difusió. Sí, llavors, això dels requisits, de quin tipus de projecte subvencioneu, si ho podeu d'alguna manera aprofundir una mica, perquè hi ha una mica de dubtes. Llavors, ens queden dubtes i no ens queda clar sobre el que és subvencionable, perquè jo pensava que sí, que els cursos de llengua de signes eren subvencionables i ara dieu que no, que han de ser accions de difusió. Llavors, vull demanar un aclariment en aquests aspectes, no? Perquè les associacions tinguin més constància d'això. Una altra qüestió és que es comentava, nosaltres som una associació que és la Llar de Sords de Badalona, tenim una plana web, on fem difusió de la llengua de signes, amb programes, amb activitats, i molt sovint publiquem contingut. Això seria subvencionable? Perquè és una cosa que fa una persona sorda de forma voluntària i no sabem si això podria ser subvencionable. Simplement és això. Aviam, els objectius, el que hem dit abans de si és subvencionable o no, anem als objectius, a l'objecte. Aquí tenim l'objecte, no? Després està tot això especificat a les bases, d'acord? Realment, si teniu algun dubte, podeu contactar per videoconferència. Teniu la idea d'un projecte i teniu un dubte, ens envieu un correu o fem un dia una videoreunió i us direm si és adient o no aquesta idea, si s'ajusta o no a les subvencions, d'acord? Perquè això és un tema que necessito saber amb més concreció què és el que voleu fer o no. I aquí us podem dir si realment es pot subvencionar o no aquella idea que teniu en ment. Premios, sí. Ell pregunta més, no sé si s'inclouria o no, el fet de fer un concurs de curtmetratges, de cinema o premis dintre d'un festival de teatre. Els premis serien subvencionables? Perquè des del punt de vista de la llengua de signes catalana és una manera de fer difusió de la llengua de signes catalana, no? Llavors, nosaltres fem premis perquè la gent participi. O que hi hagi una elaboració d'un material que tingui menys subvenció que no potser un concurs per fomentar la participació de la gent fent en llengua de signes material o en produccions. Crec que és important, sí, que subvencionin els materials en llengua de signes catalana, però potser reben menys punts els materials. Sí, t'entenc. Clar, les quanties de les subvencions dependran dels criteris que es compleixin. Potser us interessa un tema, no sé, un tema que per vosaltres és molt important treballar, que us ha comportat moltes hores, i el projecte simplement us comporti 1.000 euros. Un altre farà un projecte d'oci i potser demanarà més quantitat de diners i els concediran més diners. Per això és important. Clar, nosaltres no valorem la importància del projecte dependent. Nosaltres ens regim amb els criteris que s'han de complir per obtenir més puntuació i així obtenir més diners, clar. Els diners dependran dels criteris que compliu. Però per formalitat o perquè sigui una activitat de pur oci, això no ho tindrem en compte. Simplement l'adequació a les bases.
Quanta més adequació, més quantia tindreu de subvenció. Ara bé, si el producte és més informal o és per oci o és per una qüestió més formal, tots aquests projectes es poden presentar, teniu la llibertat de presentar les vostres iniciatives, els vostres projectes, però una altra cosa és com es subvencionaran. L'important és que s'expliqui bé i que s'adeqüi perfectament als requisits de la subvenció perquè l'aconseguiu. Però perquè sigui més o menys important el que feu, això no ho tenim en compte amb la puntuació. Sí? Jo crec que... Bé, jo crec que ha quedat tot clar. No sé si teniu algun dubte més, no? Per allà diuen que està tot llest. Bé, també seran moltes hores de feina per tu, que hauràs de fer. Bé, doncs jo crec que ja hem arribat a la fi. Ja moltes gràcies per venir un altre cop, per l'interès mostrat, per totes les qüestions, per les idees aportades, que han sigut moltes, i que m'han fet portar-me deures a casa per veure què podem millorar. I també estic molt contenta de la companyia dels meus companys que hagin estat aquí presents per primer cop, com a equip que atenem a les persones sordes i que treballem per la llengua de signes catalana. I que tenim moltes ganes de treballar amb vosaltres i que tenim molt d'interès i estem molt contents. La Laura ha hagut de marxar per una qüestió personal seva, sanitària, però bé, simplement dir que qualsevol dubte que tingueu amb els projectes, amb les idees que tingueu, si no sabeu si són idònies o no, contacteu amb nosaltres, amb la Laura i amb mi, amb tota llibertat i amb tota confiança, ens asseiem o fem una videoconferència, tenim aquesta flexibilitat i ho parlem. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Això no m'interpreta? Moltes gràcies. Gràcies.